Ei, hola, ara parlaré d'una pel·lícula que es diu Disclosure Day, que ha sortit fa poc. Si tu tens intenció de veure aquesta pel·lícula, para el vídeo perquè faré spoiler. Faré spoiler, però de tot, eh? Llavors, um, si no t'importa, doncs queda't. Llavors, l'ha fet aquest tio, aquesta pel·lícula, i ha fet pel·lícules molt xules. Et recomano, per exemple, aquesta d'intel·ligència artificial, que és molt antiga, però encara és molt bona, és molt xula. I les altres, no? Jurassic Park, Indiana Jones, etc. No? Llavors, és un tio que ha fet pel·lícules molt potents i una de les últimes que ha tret és aquesta, Disclosure Day, no? I ara faig spoiler de què va. Comencem. Llavors, molt resumit, són dos nens que són abduïts de petits i els aliens crisos els hi ensenyen el llenguatge matemàtic. Això a la pel·lícula s'entén. De gran, aquests dos nens es retroben. Ella és presentadora de tele i ell treballa de ciberseguretat militar. Ell roba vídeos d'aliens, es retroba amb ella, van a la tele i fan el disclosure, que és publicar els vídeos perquè ho vegi tothom. I abans d'acabar surt un alien gris, però real, no? La pel·lícula és això. I és... per anar al gra, és una de les pitjors pel·lícules que ha fet aquest senyor, perquè és una pel·lícula, si t'hi fixes, quan la vegis, és una pel·lícula fet per un boomer, per boomers. Si tu ets un vell, pot ser que disfrutis, però realment si tu ets jove, tu veus el contingut de la pel·lícula i dius, bueno, ja està. Llavors, la idea aquesta dels aliens s'ha explotat moltíssim i en aquí ho fa com si fos algú innovador. Llavors, el que s'ensenya a la pel·lícula no és res de nou. I en aquest sentit, és un trunyo. Llavors, per ser més específic, la pel·lícula dura 2 hores i 13, més o menys. Llavors, la intro, introdueixen els personatges, està bé, està bé. Després, durant tota la pel·lícula, és una persecució. Ja ho entendràs, d'acord? És infumable. No s'aguanta per enlloc. És tot el rato una persecució. T'ho juro, realment és relleno. És relleno, 100%. I al final que són els 20 últims minuts, allò, bueno, està bé, està bé. I això és la pel·lícula, Llavors, molt fluixa, en aquest sentit. Terrible. Hi ha una teoria, està tan mal feta, que una teoria que he escoltat és que aquest tio ja és gran i té malalties cròniques i no sé què. La seva filla també és directora. Diuen que aquesta pel·lícula l'ha feta la seva filla, però han posat el nom d'aquest tio perquè tingui més visites. Bueno. Continuem. Hi ha una cosa que vull comentar-te que m'ha fet molt de mal, i és que el CGI és podrit i infumable, és terrible. I ara t'ensenyo imatges específiques de la pel·lícula que es demostren, no? I et recordo, estem al 2026 i és una porqueria. El CGI de, per exemple, el Pirates del Caribe o de Transformers de fa moltíssims anys, allò aquesta pel·lícula no li arriba ni a la sola del sabat, realment. Llavors, aquí apareixen 3 animals a la pel·lícula. Llavors, apareix una guineu roja, un bambi i un ocell. Llavors, la qualitat del CGI és terrible. Està molt mal fet. D'acord? Quan apareixen els bitxos aquests, és molt mal fet. És terrible. D'acord? I aquí està l'ocell. Els actors són uns pringats, tots. No em van agradar gens. I aquest és l'alien. Això sembla que surt el tràiler i tu dius, ostres, això és potent. Això són 10 segons. Això no dura ni un minut. D'acord? Això és... ja està. I el reste de la pel·lícula és un trunyo.
l'explicació és aquesta, d'acord? Aquest és faig spoiler, aquest és l'alien del final. D'acord? Ensenyen vídeos d'aliens desclassificats militars, no? I, bueno, com que s'estan desclassificant tot, porten en la plató de televisió un alien que està viu. I els hi posa les mans aquí i diu, ei, què passa? D'acord? I aquesta ha sigut la pel·lícula. Molt fluixa, molt trunyo, molt avorrida, sobretot a la mitjà. I ara continuem. Amb coses més interessants és que el context geopolític de la pel·lícula és que hi ha un conflicte de guerra, no es diu quina, hi ha escassetat de recursos, s'ensenya gent que, no, amb una gasolinera, fent cua, no? Apareix un element que uneix a la humanitat, d'acord? Que són els aliens, no? I en la vida real tenim un context geopolític que és guerra d'Ucraïna-Rússia, guerra d'Estats Units i Israel contra Iran. Tenim que el govern dels Estats Units té un interès en desclassificar material d'aquest, material UFOs, els diuen UAPs, no? A la gent li interessa. Hi ha molts testimonis militars, fan entrevistes, documentals, pel·lícules sobre això, no? Això és el context real. Hi ha com una espècie de... S'assembla bastant, no? Una cosa que m'ha agradat és que el context de la pel·lícula s'assembla al context real. Vull dir-te que si bé és cert que hi ha molt d'interès, no, etc., pot ser tota una il·lusió i jo estic veient moltíssim tots aquests testimonis, que són uns flipats tots, i es forren, d'acord? Fan entrevistes, fan llibres i es forren i guanyen molts diners i no es desclassifica mai res, literal. I tot el que s'ensenya són vídeos borrosos. Si tu tens un vídeo d'aliens, ha de ser borrós. Ha de ser... No pot superar els 720p píxels. Té que ser 240, no? Por ahí. I ara... A veure... Deixa'm... Ara. La meva nota és un 6,5. He sigut simpàtic, Li podria haver posat menys, però bueno, 6,5. Llavors, aquesta pel·lícula podria ser una operació per manipular, per distreure a les masses. Es descobreix la llista Epstein i què fan? Se'n van a la guerra, comencen a parlar d'aliens, no? És curiós, no? És com si hi hagués una correlació. La pregunta, s'està preparant una desclassificació real? Un canvi de paradigma? Perquè això està relacionat sobretot amb tecnologia que trencaria el model actual energètic. El model actual es basa en el petroli i altres merdes ineficients. Imagina't que tenen tecnologia d'antigravetat, tecnologia d'energia infinita i estan preparant per entrar en aquest nou paradigma. Estan preparant un nou ordre mundial, no? Com que hi ha conflictes a tot el món, faran que apareixi els aliens, que són molt dolents, i amb una falsa invasió alien, que això tots els... Ho porto escoltant molts anys, que es diu Projecte Bluebeam. També he escoltat que aquesta idea és de boomers. És de boomers. La idea de que venen els aliens, això només pots enganyar els vells. I el que he vist també en un vídeo d'un tio és que no es farà servir els aliens, es farà servir la intel·ligència artificial. Es diran, escolta, no hi ha aliens, però hi ha una intel·ligència artificial que és el nou Déu i hem d'obeir. D'acord? I potser volen anar per aquí, dir hem d'obeir tot el que digui la intel·ligència artificial. I darrere d'això hi haurà els militars, que voldran controlar tota la població, que és la història de tota la vida, no? Controlar, no? Etcètera. Fins aquí la pel·lícula. I ara, si encara estàs escoltant aquest vídeo, faig una
algú... com es diu? Un bonus. Això, bonus. I és el següent. I és una experiència... Ja ho he comentat, però com que ningú es mira els vídeos, és com cridar al cel, no? Quan era petit... això és de la pel·lícula. De quan els nens són abduïts i se'n van a... Bueno, hi ha els aliens. Quan jo era petit, tenia entre 7 i 9 anys, més o menys. Recordo que me'n vaig anar a dormir, vaig tenir el somni més realista de la meva vida, i encara me'n recordo. I era un somni en què jo m'adormia i després, al cap d'una estona, obria els ulls i estava en una espècie de sala diferent. Havia sigut teletransportat o algo en una habitació amb llum blanques, i recordo dos presències, dos bitxos. Recordo una figura amb la cara blanca. Això no m'invento. I recordo jo estava estirat com la pringada aquesta, i recordo el bitxo, tenia les mans blanques i llargues. I recordo el fet que siguin detalls específics és el més xungo de tot, no? Perquè els somnis normalment t'oblides. Llavors, els detalls específics de que sentir que un d'aquests bitxos era una dona, que el fet de sentir que estàs en una habitació que no és la teva, el fet de que el bitxo aquest et digui o et faci sentir que no estàs en perill, això és molt xungo, perquè va ser superrealista i superxulo. No? M'estaven fent alguna cosa, m'estaven ficant el xip, no? No sé. En tot cas, un somni superrealista, no? El somni és aquest, em van estirar, em van tocar alguna cosa, i al cap d'una estona tanco els ulls i quan els torno a veure, torno a estar a l'habitació de casa. Uau! Inclús a l'Spielberg podria haver dedicat més temps a això, perquè el trunyo de pel·lícula es podria haver enfocat més en això, en el trauma, no? I una altra experiència real que vaig tenir, que vaig veure, érem jo, la meva germana i una amiga seva. Jo tenia uns 17 anys i la germana uns 19, l'amiga també, i era de dia, el cel era clar, era del matí, les 11 del matí més o menys, el cel clar, sense núvols, i vam mirar al cel i hi havia una llum, una espècie, i no era un dron, i era una espècie de bola de color lila, i es movia com una espècie de medusa, no? Com si estigués, com si fos una espècie de plàstic, no era un plàstic, i la llum pujava i disminuïa d'intensitat, i era superrealista, i ens vam quedar amb una cara de tontos que no t'ho pots ni imaginar. I aquest és el resum de les meves experiències reals. Tot això és real, no m'invento. I realment, després que et passin això, et quedes amb cara de tonto i dius, bueno, ja està. No pots fer res. No pots fer res. Tu menges amb patates, d'acord? I potser tu també has vist alguna vegada alguna llumeta rara en el cel. Al final tot això t'ho has de prendre com a anècdotes, perquè com que no hi ha res confirmat real, tu t'ho has de prendre de conya quasi bé, perquè no hi ha més. I al final no hi guanyes res. Dir que hi ha aliens no serveix de res. I és que no ens ensenyin real, tot això és un timo. Aquesta ha sigut la pel·lícula, molt fluixa, molt escarosa, d'aquestes que mires un cop i no mires mai més. I l'ocell podrit apareix al principi de la pel·lícula, està tan mal fet. Déu meu. Però per veure-te-la amb crispetes, una mica de Coca-Cola, està bé. Internautes, aquesta ha sigut l'explicació de Disclosure Day.
ho van muntar com una pel·liculasso interestel·lar i ha sigut un trunyo. I ja està, aquest és el resum. Adeu.